A continuació, Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquesta segona part del programa, després de repassar l'actualitat informativa del matí. Temps per l'entrevista en aquest matí de dijous, 23 de desembre, ja amb molt poques hores de les festes de Nadal. Avui volem parlar precisament de Nadal, d'un Nadal de somni, que és el títol de la programació d'activitats que el Port de Tarragona havia previst per aquests dies. I diem que havia previst perquè ahir, dimecres, va decidir suspendre bona part d'aquestes activitats, malauradament, a causa de l'evolució negativa de la pandèmia. I en volem parlar durant els propers minuts amb Montse Dan, que és la directora del Departament Port Ciutat del Port de Tarragona. Montse Dan, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard, i a tots els telespectadors i oients. Per què vau prendre ahir, dissortadament, aquesta decisió de suspendre bona part de les activitats d'un Nadal de somni? Doncs ens ha costat, eh? Ens ha costat perquè feia mesos que estaven treballant en aquesta programació, molta il·lusió, doncs, i pensant també en aplicar totes les mesures que podrien haver, però la situació que ens imaginàvem que viuríem aquest Nadal doncs no era la que es corresponia durant aquests dies i les notícies que ens anaven doncs, bueno, avisant doncs, d'aquesta complicació, d'aquest agreujament en casos relacionats amb la Covid. És cert que nosaltres havíem intentat que la majoria d'actes fossin exteriors, però amb molts d'ells realment no sabem l'afluència, o sigui, no es pot controlar al 100% que no hi hagin aglomeracions. Llavors, davant d'aquesta incertesa, hem volgut, doncs, sobretot, prudència, i molts dels actes doncs, que vèiem, que, doncs, com dèiem, no? Doncs, que realment doncs, podien portar una aglomeració de gent i, sobretot, d'un públic doncs, de l'infantil, que desgraciadament és el més afectat. Mireu, jo avui estic a casa perquè un dels meus tres nens doncs, està confinat i són molts casos que estan en la mateixa situació. Doncs, vam considerar que molts dels actes doncs, els havíem no de cancel·lar, però sí que d'ajornar. Des del Port volem adquirir, no?, aquest compromís d'aquestes accions, aquestes activitats que ara doncs, creiem que no era el moment, però sí que doncs, al llarg de l'any buscarem el seu encaix perquè es pugui celebrar i gaudir doncs, amb més tranquil·litat tots nosaltres doncs, d'aquestes accions que amb tant de carinyo, amb tant de mimo havíem preparat, però que segur les reprendrem i amb més força. Sí, perquè de fet, des del Port de Tarragona havíeu programat d'alguna manera l'oferta més, no sé si dir-ne més ambiciosa dels darrers anys, però sembla la més potent, no? Més de 120 activitats, amb això t'ho dic tot. Ja portàvem, bueno, des del mes d'estiu, doncs, veient l'any passat també el que havia passat, ens vam anar engrescant. També és cert que des del Departament de Port Ciutat tenim un gran personal. Dintre de Port Ciutat hi està el museu, hi està l'arxiu, hi està el teatret, està el Moll de Costa, exposicions, i és allò que deies, bueno, doncs, fem alguna cosa per Nadal. Teníem clar que això sí que hi és i convidem doncs, a tots els oients a passejar, és que hem renovat la il·luminació. Volíem fer una aposta doncs, per convidar, i més amb la situació que no sabíem que viuríem, doncs, davant del dubte, doncs, sabíem que la gent doncs, passejar a l'aire lliure doncs, és el que molts hem pogut gaudir durant molts mesos. No? Llavors doncs, vam considerar de fer aquesta renovació en l'enllumenat nadalenc propi, que ja sempre havíem apostat fort, però enguany doncs, era un esglaó important més que pujàvem. Li hem dit per això que és el passeig dels estels. Hem reforçat sobretot aquest passeig tocant a mar, tot el moll de costa des dels Tinglados fins a mar, amb aquesta sensació que volem que s'endugui, no? Doncs el visitant que va passejant per aquest caminet amb una coberta de llums que doncs, volen simular aquests estels. Això hi és i això va ser l'inici, l'embrió de tota aquesta programació que vam dir hem d'anar. També hi ha música ambient doncs, perquè la gent doncs, quan passegi se contagi, no?, d'aquesta màgia del Nadal. Com habitualment ja fèiem activitats des del museu, des de l'arxiu, des del teatret, de pròpies i de tallers al voltant del Nadal, vam considerar d'aglutinar-les sota el mateix títol, doncs, que en aquest cas era un Nadal de somni, i com deia, ens vam anar engrescant. De dos van ser quatre, de quatre van ser sis, i així fins a arribar a més de 120 activitats que teníem prevista. També vam comptar que ens van ajudar molt la col·laboració
i que ho reprendrem amb la DO Tarragona, i les seves accions eren molts tallers i tastos de vins. Per això ens va fer certa por doncs, en la situació que tenim, doncs, aquests tastos, que t'has de treure la mascareta, doncs, pots aglutinar més gent, doncs, eren de, vam estar valorant-ho i escolta, doncs, segur que hi ha més endavant altres opcions que ho puguem gaudir. I sí, era la més ambiciosa, però el programa està. El programa està, jo, els meus, va ser una decisió molt difícil doncs, de prendre perquè tots volem que tiri endavant, però, com vam dir, la feina està feta, el programa està fet, sabem que tindrà en el moment que es pugui la gent gaudir, tindrà molt bona rebuda, llavors buscarem el moment idoni per doncs, reprendre aquestes activitats que queden al tinter. Hi ha d'altres, ara, Ricard, si volem, vols, també parlem, que sí que es podran sí. realitzar, doncs que, bueno, doncs són anava... aquestes que podrem animar. T'ho anava a preguntar precisament, que, clar, dissortadament, una oferta important s'ha hagut de suspendre, però, en fi, més enllà de poder passejar per sota aquests, no, aquest efecte d'estels, que, com deies, Montse, tenim les exposicions, m'imagino, del Moll de Costa, tenim el Museu del Port, que, a més, l'hem estrenat sí. aquest 2021, i fins i tot també hi ha una experiència que es va inaugurar o es va estrenar l'any passat, si no m'equivoco, que és el Magatzem Reial, una iniciativa de l'Ajuntament de Tarragona amb el suport del Port que torna a obrir portes, no? Sí, a veure, com deies, no? Accions n'hi ha. Doncs podrem anar al refugi, ai, al Tinglado 2, que tenim l'exposició de Gervasio Sánchez, que tindrem fins al gener, i animem doncs, a visitar-la perquè realment doncs, està tenint una bona, una gran acollida. Després, al museu, com deies, tenim les visites guiades, que són grups molt reduïts, de 15 persones, i això sí que ho hem volgut mantenir. Era una programació que fèiem des del mes de juliol que vam obrir, i és una manera doncs, de conèixer aquest museu, però amb un monitor, amb un guia doncs, que t'explica més el detall i després te permetrà doncs, tornar-lo a visitar. També tenim unes visites en golondrina, aquestes doncs, al ser a l'aire lliure i amb un aforament molt limitat també hem volgut mantenir, que comencen avui fins al dia, ara perdó de memòria, fins al dia, em sembla que és el 5, de, el 4, perdoneu, el 4 de gener. Hi ha diverses activitats, que això si entreu a la nostra al web de Port de Tarragona i aneu a l'apartat de l'agenda, veureu-la que estan actives. I com deies, el museu. El museu realment està sent l'estrella. El museu ens agrada dir doncs, que sempre hem tingut un públic molt fidel, però bàsicament era sobretot aquest públic escolar, no? Aquestes escoles que venien, que després tornaven aquests nens amb els pares. Ara estem experimentant una etapa nova amb aquesta restauració, aquesta reforma integral que ha experimentat el museu, i el públic s'està consolidant, el de les escoles, que ja el teníem i continuen i amb més ganes perquè doncs, bueno, doncs, hi ha un projecte nou, hi ha un museu que realment és nou per tots aquests nens que venen a veure'l, però també aquest públic, doncs, el visitant lliure, per entendre'ns, que potser abans doncs, el teníem en menor mesura i ara estem notant un increment molt important i al final, ara en breu, a final d'any podrem, o a principi d'any, presentar aquestes xifres que vam donar des del mes de juliol. I el Magatzem Reial, com dèiem, també obrirà portes el proper dilluns. Si no m'equivoco, ahir hi havia una visita, no?, del president del Port, Josep Maria Corset, i de la consellera de Cultura de l'Ajuntament, Inés Soler, i sembla que tot està a punt. No sé si amb el mateix esquema de l'any passat, que recordem que l'any passat es va estrenar aquesta fórmula, perquè realment en aquell moment també la pandèmia estava en una situació molt complicada i es van fer visites... o es podia demanar hora, cita prèvia, no sé si funcionarà igual aquest any o no. Sí, Ricard, això, tots aquests temes, doncs, el Magatzem Reial i l'arribada dels Reis el dia de la cabalgata, això, el dia de 8, continua en peu amb molta il·lusió. Una mica la idea també d'aquest embrió, d'aquesta agenda cultural que volíem, era aprofitar aquest flux de gent. L'any passat van passar sobre unes 8.000, 9.000 persones per al Magatzem Reial en molt pocs dies. I era aprofitar aquesta gent doncs, que venia, aquest, doncs, tot aquest públic, perquè poguessin fer altres activitats. El Magatzem ahir ja va arribar un dels primers patges, representants dels primers patges, si ens estan escoltant o veient els nens, que sapigueu que ja estan venint plens els primers regals, que arriben doncs amb vaixell, com sabeu a Tarragona, arriben els Reis, però també arriben el carbó i també arriben els regals amb vaixell. I els estan començant a preparar perquè quan vinguin els Reis estigui la feina feta. Això doncs a la web de l'Ajuntament hi ha el link per poder accedir i adquirir les invitacions o les entrades, que em sembla són entrades,
sí, a 2 euros, que després, bueno, és com una fiança perquè la gent, doncs, confirmi la seva assistència, i seran visites com molt similars a l'any passat, doncs, que totes aquestes famílies, aquests visitants, aquests petits i petites que entraven al magatzem reial, doncs, veien, doncs, com s'està treballant per part dels patges reals, doncs, amb aquests regals, amb aquesta distribució, amb posar els noms als regals, i tot això perquè el dia 5, a l'arribada dels Reis, que també arribaran, doncs, al barri del Serrallo, i des del Teatret del Serrallo, doncs, faran els seus parlaments, doncs, ja puguin començar el repartiment de les joguines, que suposo que, Ricard, a tu i a mi alguna cosa ens deixarà, no? Ens haurem portat tres, espero. Espero que sí, estic preocupat de totes maneres, perquè tenint en compte que hi ha carbó al port de Tarragona i que està molt a prop del moll de Costa i dels Tinglados, a veure si ens toca... Hi ha un regal, he vist que posava Ricard Lau, jo crec que alguna cosa caurà. A mi el que de totes maneres ara mateix em preocupa, i no sé, suposo que també preocupa el port i l'Ajuntament, és creuar els dits perquè la nit del 5 puguem mantenir aquesta il·lusió, no? Que sigui realment la nit més màgica i que la pandèmia no vagi a més i puguem celebrar la cavalcada, no? I l'arribada, aquesta arribada màgica amb vaixell com cada any dels Reis Mags de l'Orient. Sí, jo aquí ja no parlo com a Montse Dan, directora de Port Ciutat, sinó parlo com a Montse, mama de 3 nens que estan desitjant, no? Perquè és que és la màgia, és la màgia. Jo ara tinc un petit confinat i estic comptant els dies perquè realment el dia de l'arribada dels Reis pugui sortir al carrer i veure-ho. Per això també la nostra decisió, Ricard, en moltes d'aquestes activitats, doncs, ajornar-les per més endavant, perquè era, doncs, ajuntar molt de públic, malgrat la majoria eren exteriors, però ajuntar molt de públic infantil, i pensem, doncs, que des de la prudència hem de treballar en aquesta línia. Uh-huh. I creuem els dits, doncs, que els Reis puguin, doncs, que realitzaran la seva feina, sí o sí, però que aquests petits de Tarragona puguin veure, doncs, la seva arribada i aquest inici, aquesta cavalgata abans del repartiment dels regals per totes les cases. Exacte, a veure si amb aquesta prudència d'aquests dies, amb les decisions dissortades i que dolen d'aquests dies, podem evitar, podem pal·liar que la pandèmia vagi a més i podem celebrar com cal l'arribada dels Reis Mags. M'agradaria preguntar-te, Montse, amb aquestes activitats que teniu programades, dieu que algunes es podran reprogramar. Mm-hmm. Quin tipus d'activitats creieu que es poden, doncs, reprogramar al llarg de l'any 2022, quan ja la situació, esperem que sí que millori? Intentarem que totes, eh? Vull dir, teníem molts tallers, que els tallers, doncs, anaven alguns relacionats amb Nadal, però que es podran readaptar. Teníem molts espectacles infantils, doncs, també que aquests es podrem anar realitzant. Teníem concerts importants, com eren el Xiula, de públic infantil, o l'Andrea Motis. Llavors, la nostra idea és això, reprendre-ho. Jo estem ja a l'equip treballant, jo crec que serà, intentarem gairebé en gruix, repetir-ho en una altra època de l'any. I si no, doncs, anar amb altres accions que tenim així, doncs, també potents, seria poder-lo enllaçar. Però la nostra idea, com dèiem, el Port de Tarragona aposta per la cultura, continuarà fent-ho, sí que ho volem fer des de la prudència, i pensem, doncs, que hi haurà algun altre moment en totes aquestes activitats, aquests espectacles infantils, es podran reprendre. També teníem la mostra Expressa't, que havia tingut molt d'èxit el mes de juny, i havíem repetit ara, que és aquest espai que deixem a les escoles, entitats, corals, de diferents disciplines, dansa, o teatre, o música, de Tarragona, doncs, que tenen els hi deixem, doncs, com a escenari perquè puguin fer la seva mostra dels seus treballs. Havíem parlat amb alguna escola i també no sabien si a l'últim moment volien fer l'espectacle també per el tema Covid, tenien certa por, i doncs això també ho reprendrem. Continuarem en contacte amb tots ells que ho van demanar ara per Nadal, i en un altre moment l'Expressa't continuarà, i el mes de juny, que és realment la data principal, doncs se tornarà a fer una nova edició, doncs, perquè aquestes entitats, aquestes escoles que vulguin mostrar la feina feta durant tot l'any puguin també, doncs, fer-ho en un dels emplaçaments que, no queda bé que ho digui jo, però és veritat, un dels emplaçaments més bonics de la ciutat, com és el Moll de Costa o els espais dels Tinglados al costat del mar. Sens dubte que és un dels espais més màgics de la ciutat, i a més aquests dies de Nadal amb aquesta il·luminació especial encara tenen més encant. En fi, ens quedem amb aquest missatge de prudència. S'han suspès bona part de les activitats, però l'objectiu és salvar el magatzem reial i la cavalcada, l'objectiu salvar la il·lusió, la màgia dels nens i dels adults, de tots, per de cara al 5 i al 6 de gener, i tant de bo puguem celebrar com cal aquesta cavalcada de Reis, que si no falla res, Melcior, Gaspar i Baltas arribaran la tarda del 5 de gener, com sempre, a les aigües del port, al davant del
Serrallo i des del Teatret, des d'aquell magnífic balcó, terrassa del Teatret del Serrallo, podran fer els primers parlaments a la ciutat de Tarragona. I tant de bo, també al llarg del 2022, puguem recuperar totes aquestes activitats que havíeu programat. Montse Adán, directora de Port Ciutat, del Port de Tarragona, moltes gràcies per atendre'ns, malgrat això també la situació personal amb aquest confinament d'un dels nens, en fi, és el pa nostre de cada dia, podríem dir, ens sí. Afecta malauradament a tots aquests dies, però tant de bo puguem celebrar tranquil·lament i amb calma i amb tothom doncs, aquestes festes nadalenques. Gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Fins aviat. Gràcies i bones festes. Montse Adán, la directora del Port Ciutat, la convidada aquest matí de dijous, aquí al Bon Dia Tarragona, de Ràdio Ciutat de Tarragona, amb l'expectativa de poder celebrar el màxim possible totes les activitats programades, tant de bo, per aquestes festes nadalenques. Ho deixem aquí. Demà, divendres, 24 de desembre, vigília de Nadal, us esperem amb un especial Bon Dia Tarragona, Bon Nadal i Bona Ràdio.